combinem als matins un treball de rotllana, de rutines pel dematí, l'arribada, l'entrada calmada, el treball de la consciència fonològica, les petites cantarelles, rimes, cançonetes o poemes. Després ja vindrà el que és l'estona de l'esmorzar, treballar els hàbits de l'alimentació, l'esmorzar, sortir al pati a jugar, i llavors després de la sessió de pati ve una estona de tallers. L'estona de tallers és un treball més dirigit, on de matí fem el treball de la llengua, les matemàtiques, en taules cooperatives de 4 nens, 5, depèn del número d'alumnat que tens a l'aula. I llavors allí tenen unes propostes, ells que les fan totes, les acaben fent totes perquè van passant d'una taula a l'altra, cada taula hi ha unes propostes diferents i són giratòries, com diem, giratòries, rotatòries, i van fent totes les propostes. I de tarda és com el treball una mica més lliure, entre cometes, de lliure elecció, perquè i està més dedicat també a la part més artística. Avui ens toca art, és més lliure també. Les propostes sí que estan pensades per nosaltres, per les tutores, però llavors dins de la proposta, claro, al crió tu li dones, com ara el cavallet, el crió té un paisatge d'hivern, però ell acabarà pintant el que realment li vingui en gana d'alguna manera, val? Perquè, clar, ja t'he dit que és més lliure. Si vol estar tota la tarda el cavallet, podria estar tota la tarda, però no és ja el que te dia del matí, que sí que d'alguna manera han de passar per totes les propostes. Per les tardes és més lliure elecció. I llavors tenim una altra taula, com ara estem ja a prop del Carnaval, estem ja ambientant el que és la setmana del Carnaval, i les propostes que hi ha a les altres taules són de cara al Carnaval. A una s'estan ells decorant la cara, imiten-se algun personatge d'alguna manera que els agrada, un pallasso, un robot, i en la fotografia de pàgina completa de la cara se l'estan decorant, i els altres retallen i faran un collage faran una màscara amb un collage, tallant trossets de paper i intentant apegar-los a la màscara per després poder-se endur una màscara a casa. Aquí estem al microambient de llums. El microambient de llums consisteix en una sèrie d'activitats que els xiquets poden escollir lliurement i s'han d'autogestionar ells mateixos perquè han de saber a quina poden anar i a quina no, que l'única instrucció és que a cada microambient només poden haver-ne 4 xiquets. Tant ells s'han de controlar en quin poden anar i en quin no. Ara aquí veiem que hi ha 4 propostes. Una proposta són unes bolbetes de neu que han de decorar amb pedretes sobre les tablets. L'altra proposta és una construcció en llums. L'altra proposta és els contes de llums, que són uns contes que estan ja preparats, que només se poden llegir en la llanterna. I finalment està el microambient de sombres, l'espai de sombres. I ells en això pretenen fomentar la creativitat, l'autogestió i que vagin madurant a poquet, perquè ells també s'expressen, te diuen el que pensen, han de cavilar com ho volen fer i han de ser-ho ells, els que entre ells també s'ajuden, entre ells també se van ajudant i es van dient, si vull... Ara mateix em pensava que feien un castell i m'ha dit, no, que és un robot. Però tu parla amb la companya i dis-li si vol construir un robot en tu. Vull dir, són altres maneres de treballar, però que al final és per a que desenvolupes la seva personalitat. Per a ells és un joc, el que fan és que aprenen. Al mateix temps que juguen, aprenen. I ens ajudem entre tots i ja t'he dit que estem desitjant que passi allò del Covid per poder-nos reunir amb els altres més grans, per a que els grans ens ajuden als petits veuen dels grans i imiten els grans. I aquesta manera de treballar ens funciona, en el sentit que atenem a la diversitat. Les famílies també ens apoyen, ho saben, se'ls explica ja quan el crió entra aquí a l'escolaritat i llavors ens recolzen i saben que és pel bé de les criatures, perquè al fi i al cap ells estan molt més a gust treballant així. I llavors, com no, la direcció, vull dir, el recolzament també el tenim de la direcció, però això és una línia d'escola que comença des d'infantil, però després s'ha d'anar implantant els altres nivells, els altres cicles, volia dir, i ha de durar tota l'escolaritat.